On voldries envellir? Jo, a casa meva. A casa, suposo. A casa meva. Home, a casa meva poder ser. Avui m'agradaria estar a prop dels meus. Sempre que sigui possible, la majoria de les persones s'estimarien més envellir al seu domicili en condicions de benestar i qualitat de vida. Els serveis d'ajuda domiciliària, els SAT, són el recurs que els municipis posen a l'abast de les persones que necessiten suport per fer les activitats essencials de la vida diària. És un servei d'ajuda a domicili molt divers, en què s'atén a persones en l'àmbit de salut mental, discapacitat, dependència, família amb petita infància, en què es du a terme una tasca més socioeducativa i de suport, i en l'àmbit més assistencial adreçat a la dependència. Generalment consisteix amb el benestar d'ells, el que és la higiene, esmorzar o dinar o passejar, medicació, anar a metges, escoltar-los, parlar. Són molt savis les ensenyances que tenen i aprenc cada dia. I és una cosa que m'agrada, que em fa sentir bé. No, jo no podria fer res. Gràcies a totes, perquè n'he conegut moltes, perquè fa bastants anys, no sé quan, cap a 10 anys o més, que les necessito. I sempre han estat allà, sempre que les he hagut de menester, sempre, moltíssim. En definitiva, la feina d'una treballadora familiar és essencial per al benestar físic i emocional d'una persona en situació de dependència. Echafo la fruta, le doy en max, le doy pan, la medicación, pero de todas maneras me he dado cuenta que la hora que viene la Viviana, que es la cuidadora, me ha quitado mucho trabajo. Y al padre igual. Yo no plegué, yo me vi obligada a plegar. Y te quedas sin nada. Y siempre te quedan las mujeres, normalmente somos las mujeres las que te quedas en casa con ellos, con los abuelos, con un hijo. La cura a domicili és un servei essencial que requereix de professionals qualificats, amb unes bones condicions laborals i que ha d'oferir una atenció de qualitat. La feina de treballador familiar no la pot fer tothom, necessites un mínim de formació i en disponibilitat de cursos oferits per l'Ajuntament, i des del grau mig d'atenció sociosanitària o el grau superior d'integració social es pot fer aquesta feina, perquè els coneixements mínims ja els tens. Sí que com més formació, més alt sigui el nivell de formació, tens altres coneixements que també t'ajuden a l'hora de desenvolupar-te una mica millor amb aquesta feina. Un servei públic que, en el cas de créixer, ajudaria d'una banda a reduir l'atur i de l'altra a acompanyar a les cures en el domicili de forma més accessible i digna.